I sailed a wide, wide sea, climbed up a tall, tall mountain. I met an old, old man beneath the weeping willow tree. He said, now if you got some questions, go and lay them at my feet. But my time here is brief, so you'll have to pick just three. And I said, what do you do with the pieces of a broken heart? And how can a man like me remain in the light? And then the sun went down and he sang for me this song. Bé, ja ho veus, avui som en Drac, per fer l'excursió que va d'en Drac fins a la Trapa. Però abans farem una volteta per poble. Però no podem passejar per en Drac sense trobar-nos amb el nostre company Antoni Terrades, que ens presentarà en Antomeu, un autèntic coneixedor de la vida en Dritxola. Després, dos triatletes, Nabilio i en Blai, ens faran suar de valent per arribar a peu a les cases de la Trapa, on en Joan, responsable de la finca, ens farà una visita per aquell lloc idíl·lic, a la inconfonible Illa de la Dragonera com a testimoni. Però segur que val la pena acompanyar-nos. Rafael, bon dia. Ué, Toni. Com estàs? Va bé, i tu? Com va? I què fas per aquí? Hem vingut a fer l'excursió d'en Drac cap a la Trapa, sí. I ara cercava qualcú per veure-me... Bueno, que mos contes quatre coses. Clar. Ja el tens o no? No, que va, estava fent una volta a veure-me si trobava qualcú. Quina, mira, espera, deixa'm que pensi. Jo crec que sí que tens la persona. Sí? Sí. M'acompanyes i el te presento, o què? Sí, tu ja estàs llest aquí. Sí, ja he acabat. Ah, ja, anem a mi. Au, anem a mi.